la Font de la Tosca, sortirem del poble de l'Os d'Ísil, tot prenent la pista de Bonavé, la qual ens introduirà al Parc Natural de l'Alt Pirineu. Pel camí, anirem vorejant el riu Noguera Pallaresa i gaudirem dels paisatges que ens ofereixen les feréstecs muntanyes que ens envolten. Al cap de quasi 4 quilòmetres, arribarem al refugi del Fornet, on hi trobarem un bar-restaurant, una zona de pícnic i un gran aparcament on deixarem el cotxe. Ben aparcat el cotxe, començarem l'excursioneta seguint la mateixa pista de Bonavé, el que ara estarà sense asfaltar. Ja som dins del Parc Natural de l'Alt Pirineu, dins del terme municipal de l'Alt Àneu. Tota l'estona portarem la Noguera Pallaresa a la nostra esquerra. Hi ha moments en els que podem baixar la cevallera, però si us plau, no us hi banyeu, ja que podríem alterar el fràgil ecosistema que hi ha en aquesta zona. A més, està prohibit. A la poca estona, a l'altra llera del riu, veiem el Prat de Socampo, on hi ha animals pasturant. Per això, si portem un gos, l'hem de portar fermat. No fos cas que en tinguéssim algun ensurt. La natura és rica i generosa, per això cada 2x3 ens trobem petits vessants d'aigua a la llera del camí. Des d'una corba del camí podem veure la part baixa del prat del Port de Salau. Realment és preciós. Amb fort vent seguim el camí i veiem com travessa pel nostre davant l'aigua que baixa del barranc del Port de Salau i va desembussar a la Noguera Pallaresa. Visualitzant aigua i grans muntanyes, arriba un punt en què ens surt un corriol a l'esquerra, el qual s'endinsa cap al prat de l'Escala Alta, i cap allà ens dirigirem. Aquest prat està ple de xams d'abelles. Ni t'hi acostis, nosaltres anirem baixant cap a la llera del riu. Allà ens trobarem amb el pont de l'Escala Alta, el qual haurem de travessar per poder assolir la nostra meta. Des de dalt del pont es veu la pista al seu pas pel Tartareu. Passat el pont, hem de prendre un corriol que ens surt entremig dels arbres a l'esquerra. Però jo, com les cabres, vaig voler fer un nou camí. Tant se val. Al final el vaig prendre tot introduint-me cap a la boscúria. Al cap de 200 metres ja em posava al davant mateix de la Font de la Tosca. Llàstima que no porti gaire aigua. Quan aquesta font raja fort, realment sembla una cascada. Però degut a la forta sequera que hem patit l'any 2023, no la podem gaudir en els millors dels seus moments. Però només veient la seva roca tosca plena de molsa, ja impressiona. I hi ha res més. Després de veure aquesta meravella de la natura, tornem sobre les nostres passes cap al cotxe. A no ser que vulgueu fer un tros més de camí, per dins d'aquests encisadors paratges que ens brinda la natura. Fins a la propera. Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.